tingut algunes versions d'altres artistes. Avui ha preparat dos peces musicals. Què s'amaga darrere dels teus ulls i l'ou diu amor. Escoltem. Hola, sí, vale. Bueno, disculpeu-me que estic haciendo la ventana. Vale, bueno, pues vaig a començar una cançó que vaig composar en valencià, però vull llegir el que és un poema que realment després el vaig musicar, no? I va molt en concordància en el que estem fent avui aquí, que és donar un missatge amb la nostra veu, sense guitarres, sense música, sols és la música que és de la nostra veu. Així que pues anime a que tot de nou la seva veu pugui donar aquest missatge que ha vingut a donar a mi. Quan em va mirar per primera vegada vaig despertar en un llac de llàgrimes sense mar. En el silenci regnava lo que era bonic, era el color de l'aigua. Avui que tens 20 anys i ja et fas gran, que s'has plantat la petita flor que s'havia d'esperar-se fanfarrona i el sol, els teus petalls atravessar. Què s'amaga darrere els teus ulls i què s'amaga. Què s'amaga darrere els teus ulls, un diamant embrut baix d'eternitat, una mirada que ompli de verd tot el voltant, que dota de misteriós un bosc i d'aquí primavera. Avui, bonica com ets, amb tota una vida per davant, no t'aixeques, escolta el que els teus amics han preparat. Gaudir del teu somriure és gaudir de felicitat, i quan la nit siga fosca recorda que tu sempre brillaràs. Què s'amaga darrere els teus ulls
iniciant la gala de la tercera vegada que se fa esta gala. És un plaer que la gent s'anime a presentar els seus relats i a contar la seva història, més enllà que sigui imaginària, basada en fets de veritat o el que siga, que la gent ho intente és bo. I jo ara vaig intentar presentar-vos una cançó meua escrita en anglès. Jo normalment intento composar en anglès, no per res, sinó perquè escolte molta música en anglès. I a veure què us pareix, potser no enteneu la lletra, però parla de coses de la vida. Secrets all around your spell. Calm down, throw it away. Staying with you on my silence. I'm with a beat, can't find the right words to say. Feeling your arms together, mine. Knowing I'm destroying my whole life. Telling me this night will be the last. When eyes go out and your eyes get in my mind. I'm scared, I feel it's trembling over my veins. You're really crossing my legs and all over my face. My sun, the stars on my chest. Wow, you're telling me I look so depressed, so depressed. It's true. Yeah, it's true. I can't probably realize done my heart loves you instead of loving loves you more than loves me. Oh muchísimas gracias. Esto acaba de comenzar, ha sido que disfruté de la gala y gracias a ella y sobre todo a Mari Carmen personalmente confiar en mí y estar aquí esta vesprada. Muchas gracias. Paqui, Elia, oients de la teva ràdio,
Després de la magnífica actuació de Juan Albert, ara munten a l'escenari Maria Ángel Esquiles i Silvana García, membres de l'equip de la seva ràdio. És el moment de conèixer els primers premiats de la vesprada. Que nervis es noten ya desde así. Hola, buenas tardes. Gracias por la actuación, Juan. Ha sido fabulosa, ¿verdad? Bueno, para todos nosotros es una gran alegría vernos otra vez en este escenario y con todos vosotros como público. No queremos alargar más la espera que seguro que están sufriendo los participantes más pequeños de este concurso. Así que vamos a conocer a los ganadores de la categoría infantil. Es importante explicar una cosa, y es que el nivel de los relatos infantiles ha sido realmente elevado. Por eso habrá un premiado y varias menciones especiales. Solicitamos que suba al escenario Robert Amorós, de la empresa monovera de Chicks, para que entregue uno de los premios y gane el premio. Como decíamos, este año el jurado ha querido entregar 3 menciones especiales a esta categoría. Menció especial a la intriga per als alumnes de segon del CEI Vicent del Remei de la Quenya. Menció especial a la fantasia per a Aitana del Tei. Y menció especial als efectes per a Paula, Jaume, Sofía y Daya del Colegio Mestre Ricardo de la Comunidad. Ahora sí, el relato ganador de la categoría infantil, patrocinada por la tienda de Gori, Más que Ropa, los AMPAs de los centros educativos de Monóvar, el Gil Albert y la Casa Museo Sorín, que hace referencia a la solidaridad, es para Laia Esteve. Hola, Laia, guanyadora. ¿Eres la primera vegada que te presentes a este concurs? No, I t'has donat algú a qui no us escolti? Algú a fer presentar? la mami. Molt bé, que l'any que ve te presentaràs, supose. Sí. Molt bé, moltes gràcies, Celia. Ja coneixem els primers guanyadors de l'any. Quina il·lusió fa, ja, perquè és important destacar que aquesta categoria infantil està composada per xiquets des de 5 fins a 12 anys. Són realment molt xicotets i és important reconèixer la seva motivació i la seva voluntat de presentar-se al concurs. Sí, perquè han hagut d'inventar-se una història, redactar-la i després locutar-la, gravar-se. I és important reconèixer el mèrit que tenen, clar que sí. M'agradaria també destacar que enguany s'han presentat diversos relats d'altres pobles, d'altres localitats. I això també és un punt molt important a destacar que a la teua ràdio l'alegra molt. Papi, si et pareix bé, donem pas a Alberto, des de la Casa de Cultura de Monove, que està demanant-nos que contactem amb ell.
Sí, hola. Ara sí. Hola de nou, companya. Nosaltres estem així al prop de la gala i mentre vam fent descans aprofitem per a parlar amb persones que d'una forma o d'una altra estan involucrades en aquest projecte. Tenim per així a Glòria Poveda Valero, que és membre de l'AMPA de l'Institut d'Estudis Secundaris Enric Valero de Manove. Molt bona nit, Glòria. Gràcies per estar així, per atendre els micros de la teva ràdio. Gràcies, bon dia. Bueno, enguany és important destacar el paper fonamental de les AMPEs dels centres educatius de Monove, perquè per primera vegada laborem totes, no? I juntes hem mencionat experiències guanyadores de les categories infantil i juvenil. Explica'ns un poc per què heu decidit donar suport a aquest canvi. Pues a nosaltres ens va aparèixer un projecte, bueno, jo personalment ja ho havia vist que crec que s'havia fet el concurs i la veritat me pareixia molt bé, però quan ens van contactar a veure si volíem patrocinar també, però la veritat que ens va pareixer molt bé perquè és millor que un concurs de relat i que millor que les AMPEs, o sigui, el concurs està molt bé perquè fomenta pues això, l'escriptura, la cultura i que millor que les AMPEs que es vinculés això als centres educatius i estudiar això per l'educació i per la cultura, que millor que una que fa patrocina, no va pareixer un projecte molt bé i ens va agradar molt que comptarem amb nosaltres i aquí estem. Com va sorgir un poc la matèria de poder donar-li suport? Ens van contactar i ens van preguntar i van dir que sí, en seguida. Bueno, Glòria, era un petit comitè. Tu eres seguidora de la teva ràdio? Home, clar que sí. Jo soc súper seguidora. Alberto, perdona que intervinga. Glòria no és que siga seguidora de la teua ràdio, és que podria dir que és una de les participants habituals en tot el que pengem en la teua ràdio. De les seguidores incombustibles i que sempre està ahí. És o no? És de veritat. Sí, la veritat que m'agrada molt. I no sé, és que la veritat és que jo soc molt participativa en el Facebook i la veritat que de seguida tu estàs allí en notícies i no sé, m'agrada i és una cosa pues, que sempre estàs allà al peu de la notícia i és molt d'agrair i hi ha moltes que fins i tot dic i mira, he escoltat alguna cosa per ahí dic, vaig a posar la teua ràdio que segur que ella ja ho ha pensat ja està ahí, ja l'he enviat i molt bé, molt bé. La veritat que m'agrada molt i sí, soc molt seguidora. Pues això és molt d'agrair, Glòria. I per cert, t'agrada la història local? Sí, moltíssim també. Sí, també té significatiu. M'agrada molt. Gràcies. Moltes gràcies, Glòria. Alberto, si et sembla bé, mentre continua la gala, Paqui i jo volem que els nostres oients coneguen qui són les presentadores d'enguany d'aquesta gala. Cal destacar que molts dels nostres companys no han pogut estar avui presents per motius laborals o personals i des d'ací volem donar-los una forta abraçada. Pues sí, són 3 dones conegudes ja per vosaltres, perquè cada setmana s'assomen les vostres cases, cadascuna amb la seva col·laboració. Per exemple, Mari Carmen Fernández és geògrafa i l'encarregada de la secció d'educació cada dimecres. Però no solament això, perquè és una ajuda molt important per a mi, per a l'organització d'esdeveniments com aquest, que està celebrant-se ara mateix a la Casa de Cultura de Monove, i també per a la gestió d'assumptes també destacats com són les promocions o el contacte amb organismes i institucions. Silvana García és una doctora argentina que fa més de 15 anys que viu ací, per la qual cosa podem dir que ja és quasi monovera. I a més està traient molt bones notes aprenent el valencià. En res, examen aprovat. Silvana s'encarrega de la secció de cada dijous. Parlem de salut. I comença a fer-se famosa, perquè ja l'han reconegut alguns pacients a diversos centres de salut de la comarca. Silvana posa passió en tot el que fa i en ella tenim els riscs assegurades. És veritat, Paqui. I finalment està també present enguany Maria Ángeles Quiles, que és l'advocada de la teua ràdio. Com tothom sap, ella també és de Monove i és una dona compromesa amb aspectes culturals i socials i amb molts projectes sempre en dansa. Sempre direcció pels assumptes urbanístics i mediambientals. Els 3 són dones treballadores que compaginen, com poden, gens fàcil, com podeu imaginar, la seva vida familiar amb els fills i les seues exitoses carreres professionals. Tot això amb molt de sacrifici i d'esforç. Elia, deixem als nostres oients
que escolten ja que van a presentar els guanyadors de la segona categoria. Ha llegado el momento de conocer a los ganadores de las 3 menciones especiales de la categoría juvenil, patrocinada por AMPAs de todos los centros educativos de Monóvar. Menció especial a la integración per a Marta, Paula, Inma y Sara del Colegio Divina Pastora de Monóvar. Menció especial a la Fantasía per a Daniel Tenza y Carmen Serrano. I menció especial als fets històrics per a Alberto Domenech. Enhorabuena a todos. Queremos agradecer a Puro Teatro su colaboración en esta gala, organizando los premios y todo el backstage. Y a continuación, el ganador o ganadora de la categoría juvenil del tercer concurso de Relax Radiophonics de la Tegua Radio es Aitor Juan Luz. Hola, Guillermo, buenas noches. Bueno, te voy a hacer unas preguntitas, que aquí es ganador de la categoría juvenil. ¿Por qué te presentaste a este concurso? Pues llevo presentándome desde el primer año y me dieron menciones especiales, pues este año me presento también. ¿Y cuánto tiempo le has dedicado a escribir y narrar tu relato? Pues unos cuantos meses entre redactarlo, corregirlo y grabarlo. Muchas gracias, Aitor. Continua i ja coneixem el guanyador de les categories infantil i juvenil. Ara és el moment de disfrutar en una nova actuació que el nostre company Antonio Elveso. Antonio també és de Monòver i tothom el coneix perquè composa cançons de rap. Fa col·laboracions amb altres cantants coneguts i d'altres localitats. I també és el creador de la cançó de la Tegua Ràdio. Sí, aquesta ha estat una experiència molt bonica, la veritat, per aquí. Mai hauria imaginat jo que una cançó rapera podria recollir tan bé l'essència del que és la Tegua Ràdio. Moltes gràcies, Antonio. De res. Bueno, a veure. Esta cançó és d'un CD que vaig sacar la setmana que ve, que es diu Así es la vida. Así es la vida se diu el CD. I la cançó se diu Què pensar, ¿vale? Digo así una cosa desde la vida. Y ahí va, ¿vale? Me hago en mi mente, me hago yo solo. Doy tantas vueltas a las cosas que todavía no sé si controlo. No sé si pensar o dejar mi mente en blanco. Tan blanco como esas páginas de mi vida que se quedaron vacías. No sé si cada momento que pienso si lo estoy haciendo de verdad o es un sueño espeso que no tiene piedad. Ahora no solamente dos nadas, ni digo una fantasía. Las hadas se apartan de mi vida sin pensar que soy yo sería. Siempre esperé a alguien, pero nadie
no esperaría al orden y ese orden, nunca lo cambiaría. Nunca lo cambiaría. Tantos en los llantos dentro de mi mente, tantos pensamientos que no hay quien lo cuente. Mientras esta vida pasa sola, siento que me mira, mi cabeza gira y gira al mismo tiempo que asimila. Se veía todo tan fácil, era todo tan bonito, como escribir un libro, el cual ya estaba escrito. La vida sigue pasando, la emoción del tiempo varía, las mentes se destruyen mientras el mundo cambia. ¿Por qué hacernos daño si somos todos iguales? ¿Por qué nos destruimos por personas diferentes? La gente me mata por placer, la vida no va lentamente, nada vas a envejecer. Tantos pensamientos heridos que por dentro me destruyen, mi cerebro es mi fuerza que por dentro me construye. Porque con un mal final todo debe de terminar, si estando bien unidos podemos hasta limpiar el mar. Muchas gracias. M'alegro mucho heu contat amb mi, m'alegro molt, moltes gràcies, y espero que vos haya agradado. Y todo el CD, todo lo que yo cante va sobre la vida y es un rap que es poesía todo, ¿vale? Muchas gracias. La gala avança i aquesta experiència radiofònica també ho fa. Esperem que els nostres oients estiguen disfrutant tant com nosaltres durant aquesta vesprada. Abans de continuar la gala i coneguem els guanyadors de la categoria d'adults, volem saludar a una col·laboradora que està lluny. Antonio, crida, per favor. Ahí va. Continuamente este programa especial que venía de la radio desde la Casa de Cultura de Nobel estan fent la gala del Govern de Premis, com hem explicat abans, del tercer concurs de ràdio radiofònic de la teva ràdio. Bé, ara, abans de que continuï la gala, volem donar pas a una col·laboradora habitual de la teva ràdio, que és membre del nostre equip, però a la distància. Saludem a Sonia Moros Monovera, que vive de Dinamarca. Hola Sonia, ¿qué tal? Hola, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I donar-vos les gràcies per invitar-me a participar en el tercer concurs de les relats radiofònics de la teva ràdio. Gràcies a tu. Sonia, explica'ns un poc en consisteix el que tu fas habitualment, que sols publicar en la teva ràdio. Com molts de vosaltres ja sabeu, visc a Dinamarca i escric un blog on explique les coses que passen aquí o que han passat aquí. Parlo una mica de la història, la cultura i també d'anècdotes i coses divertides que són temes que normalment m'interessen a mi personalment i llavors intento escriure sobre ells i es podeu llegir el meu blog, com ja sabeu, a la teva ràdio. Clar, explica'ns un poc, no sé, quan vas arribar a Dinamarca, doncs m'imagino que trobaries moltes coses diferents a lo que tu estaries acostumada, no? Explica'ns un poc alguna anècdota o alguna que te cridarà la teva atenció, Sonia. I bueno, és un país en el que algunes coses ens xoquen, sobretot quan arribem aquí. Per exemple, jo quan vaig arribar fa més de 8 anys, una de les coses que em va fer molta impressió, podria dir-se un xoc cultural, va ser que me vaig trobar que els danesos deixaven els xiquets dormint al carrer, a la fresca, a la siesta, no per la nit, però es deixen durant el dia mentre els pares i les mares fan coses al carrer i bueno, el que va passar és que feia unes 2 setmanes que jo acabava d'arribar al país i vaig baixar al centre d'Aarhus, la ciutat on visc, en Dinamarca, i després de passejar-me per els carrers i intentar conèixer una miqueta la ciutat, que llavors era desconeguda per a mi, i ja de tornar a casa de sobte em vaig trobar enmig del carrer, a un carrer que està a l'oest de la ciutat, a Vestergade, un cotxet de nen amb un nadó, amb un nen a dins
del cotxet i no vaig veure que hi hagueren cap adult o que ningú estigués vigilant el cotxet. I llavors me vaig desorientar una mica i no sabia ben bé què fer perquè me va xocar moltíssim, no? I no sabia si trucar a les autoritats o a la policia o si tenia que preguntar a algú que passés per el carrer. Increïble. A tot això jo vaig observar que la gent caminava amunt i avall per el carrer sense immutar-se. Tan tranquilo. I cap persona pareixia o semblava sorpresa per el fet que el nadó estigués al mig del carrer. I també vull dir-vos que això va ser en ple mes de gener, perquè jo vaig arribar aquí, va ser els Nadals del 2011, això va ser al gener, després dels Nadals. I, bueno, jo no sabia ben bé que me vaig desorientar moltíssim i me vaig trobar una miqueta que me va xocar moltíssim. Quan no ho acabava de pair, no ho acabava d'entendre, doncs vaig trucar a un conegut i li vaig parlar de que havia vist i de la meva preocupació per el que jo pensava llavors que era un bebè, un nadó abandonat. Aquest amic o conegut, perquè llavors era conegut, me va parlar llavors de la confiança que els danesos, de la confiança mútua que els danesos i aquestes societats nòrdiques depositen en els altres. Era una cosa que hi està al seu ADN i de les avantatges impressionants que això de confiar en els altres com portava per a la societat. Sí, que no solament és en els comportaments, sinó en moltes altres situacions, no? Imagini. I el que vaig pensar va ser a fora, tots sols, i si algú se'ls emporta. Clar, normal. Doncs bé, es veu que aquí això no passa. I la gent deixa costum de deixar-los fora perquè en realitat és una sana costum perquè s'acostumbren el més ràpidament possible al clima i a les temperatures gelades. Sonia? Per la connexió, Antonio? Sí? Bé, continuem, aleshores. Pues moltes gràcies a Sònia Amorós per voler estar avui també aquí present, encara que siga a la distància. Sí, moltes gràcies, Sònia. Sí, la veritat és que ha sigut molt interessant el que ens ha contat, però Paqui, crec que tu també tens algunes anècdotes que contar en els viatge que vas fer a Dinamarca. Conta, Paqui. A uns dietes, no? Sí, 2 o 3, no? Pues sí, Alberto. Ara que senga Sònia a parlar de lo que le va sorprendre a ella en Dinamarca, estic recordant quan jo vaig anar allà farà com a mínim 43 o 44 anys després d'ahir. Va ser un dels primers països europeus que jo vaig conèixer i ningú altre país m'ha sorprès tant com Dinamarca. Tot per mi va ser una contínua sorpresa. Des de la primera nit que vam observar que en el llit no hi havia mantes. Sobre el llit o blaet havia una cosa blaneta, farcida de plomes, que no pesava res i que li dient edredó i que aquí tardaria molts anys en conèixer-se. Em vaig enrotllar dins i vaig dormir com els àngels. I al dia següent, a l'hora de dinar, en un lloc molt estupendo, mos van dir que teníem que servir-nos nosaltres mateixa, perquè allò era un bufet. Què? Bufet lliure. No havíem sentit mai aquestes paraules. I quin bufet? Arenques i salmón fumat, formatges de totes les classes, carns, dolços... No es podien creure que podien menjar de tot i que podien repetir els voltes que volgueren. Això era increïble. Però la sorpresa més gran, vam anar al bany i es van demanar 25 pessetes al canvi per poder entrar i això ja va ser superior a nosaltres. Des de quan havíem de pagar per entrar a pixar? Però si això és el que valia el Madrid anar a dinar, bueno, es van resistir. Allí sí que es van resistir i van dir aguantarem fins que puguem. En fi, un viatge molt inolvidable i increïble. Una gran aventura, segur, Paqui. Qué diferent era la vida. Qué diferent era la vida, i no fa tant temps això, sí que fa, però no tant. Espera. Tornen al seu lloc els presentables de l'acte. Anem a escoltar.
Después de esta magnífica actuación de Antonio Besó, queremos destacar que el Instituto Alicantino de Cultura Juan Gil Albert y la Casa Museo Azorín de Monóvar han colaborado entregando lotes de libros para todas las categorías participantes. En esta edición del concurso de relat radiofònics de la teua Rovira ocurre también como en años anteriores. Gran nivel y muchísima participación en la categoría de adultos. Ha provocado que el jurado conceda menciones especiales también en esta categoría. Mención especial a la emotividad para Samuel Conejero. Mención especial a la originalidad para Juan Albert. Y mención especial a la historia local para Ángel López Guerrero. Y el guañador o guañadora de esta categoría es José Carlos Jiménez y Alberto Jiménez Contreras. Molt bona nit, guanyadors. Bueno, en què us pot passar per escriure aquest relat? Es un relat que yo tenía escrito de molt de temps, ¿no? Y había participado en altres certámenes, pero no había ganado mai. Y entonces el temps me va a permitir conocer una otra escritora, una amiga de Murcia, de una Cristina, y tenía un relat molt parecido, ¿no? Y entonces lo que tenían fet ha sigut donar-li ese toque selva que yo viví, que es un poco brutal, y vamos, el relat es que hay que escoltarlo, no puedes regalarlo. Bueno, ¿y quién destaqueu en este concurs? Yo es que la verdad, no sé qué dir. Simplement tota la originalitat i que cada vegada hi ha més participants, no? És un plaer, això. Molt bé, moltes gràcies. Lo que yo creo del certamen es que tú puedes escribir un relat, como es el meu cas, ¿no? Pero con el radiofònic, després es va entrar la participació també en este cas, ¿no? El genet de famílies. Es com si tú fas una película de terror y no li poses música, pues en este tipus de certamen passa el mateix, ¿no? Entonces, voy a agrair públicament el que és el treball d'Alberto, perquè sense aquests moments musicals i els efectes especials que li dona al relat, sense això no seria possible fer-lo una màgia. Molt bé, moltes gràcies per la feina. Y una vez ya conocemos a los ganadores y antes de llegar al final de la gala os dejamos con la última actuación de la noche. Se trata de Alba Santos, una joven cantante de ETA que ya cuenta con experiencia en el mundo musical y que actualmente es vocalista del grupo The Black Books. Alba llega acompañada por su banda. Un fuerte aplauso para ella.
Buenas noches a todos. ¿Cómo estáis? Bueno, queríamos presentaros, como ya me han presentado, soy Ana Santos, encantada. A mi otra voz, Pablo, el guitarrista es Jorge y mi compañero percusionista es Baje. Bueno, vamos a presentar dos canciones, vamos a hacer como dos canciones juntas, y la primera se titula Esa no sonará tanto, como la segunda, que es Rolling the Deep, ya ves, y sabemos que os gusta a todos. Vamos allá. There's a fire started in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and show me out an alley your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate everything that I will do. There's a fire burning in my heart, reaching a fever pitch is bringing me out of the dark. The scars of your love remind me of us. It keeps me thinking that we almost had it all. The scars of your love that leave me breathless. I can't help feeling we couldn't let it go.
the depths of your despair. Making a home down there reminds of the home we shared. The skies of your love remind me of, 'cause they keep thinking that we almost had it all. The skies of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't let it go. Després d'escoltar Alba Santos i el seu grup, ja estem arribant a l'acabament d'aquesta gala. Però abans d'acomiadar-nos, volem donar les gràcies a Alberto Domenech, que ha estat avui al peu del canó en la unitat mòbil desplaçada fins a la Casa de Cultura de Monover. Moltes gràcies, Alberto. Acaba de disfrutar el que queda de gala. Moltes gràcies a vosaltres, Elia, per aquí. Ara hem d'aprofitar per a donar les gràcies als nostres seguidors, als nostres oients, als patrocinadors que dia a dia confien en nosaltres i en la nostra professionalitat. Sense el suport de tots vosaltres que esteu a l'altra part de l'altaveu, del mòbil, de la tablet o de l'ordinador, la nostra feina no té cap sentit, perquè la raó de ser d'un mitjà de comunicació és ser un servei social, ser d'utilitat per a la població i aconseguir interactuar amb tots vosaltres és per a nosaltres un gran regal. Aquest ha estat un any de moltes notícies, moltes d'elles bones, però algunes no tant. De fet, cal destacar la solidaritat que ha mostrat tot Monover davant d'una tragèdia com la de les cases dels saharits, que van haver de ser enderrocades amb totes les pertinences dels seus propietaris a dins. Sens dubte, aquesta ha estat la notícia més important de tot el 2019, la més dramàtica, però la que ens ha demostrat com som, qui som i sobretot aquí qui volem ser. És veritat, la teua ràdio en un any ha hagut de donar notícies de molt variades temàtiques. Des d'aquí aprofitem per a condenar tot tipus de violència, tant física com verbal o visual, tot tipus d'atac a la llibertat d'expressió i de pensament. És un pas enrere per qualsevol tipus de societat. La teua ràdio s'uneix a la cultura, a la defensa del patrimoni, a les iniciatives que sumen, als emprenedors i a aquells que treballen dia a dia per aconseguir una societat millor i, en definitiva, per aconseguir un món millor, siga des del sector que siga.
amb aquestes paraules, acomiadem aquest programa especial des dels Estudis Centrals. Gràcies a Antonio Albesó, el nostre estimat tècnic de so, per la seva ajuda i moltes gràcies als nostres oients per acompanyar-nos un dia més. Un nou concepte de ràdio. Àgil. Propera. Online. Per escoltar-la quan i on vulguis. La teua ràdio. Y ya tenemos a todos los ganadores. ¡Qué bien! Enhorabuena a todos. Ahora es el momento que suba Alfredo Belda, portavoz del jurado, para hacer una valoración de la participación del tercer conjunto de relatos radiofónicos. Bona nit, moltes gràcies a tots per vindre, a totes. No vaig llegir esto, però vaig improvisar un poquet, perquè diuen que les improvisacions ixen del cor. I, bueno, volguera dir que un any més, en representació de tots els membres del jurat del concurs de relats radiofònics de la teua ràdio, us volem fer arribar la nostra satisfacció per la qualitat, la quantitat i la diversitat en els temes tractats de relats presentats. Relats individuals, però també col·lectius. Relats originals, divertits, inclús amb missatge contra el maltracte, conscienciació mediambiental. Per tot això ha sigut molt difícil, ens ho han posat molt difícil per a determinar quines eren els finalistes, els guanyadors, les mencions especials en el certamen. Però al final, molt al final, després del debat requerit, de les discussions necessàries, hem arribat a una solució, a una determinació unitària de tot el jurat. Així mateix, m'agradaria també fer arribar la nostra més sincera enhorabona, tant com als guanyadors com als mencions especials, i us encoratgem a que concorreu a la pròxima edició en el que va ser ja un camí prou labrat, algo ja necessari en les nostres agendes, com puga ser esta cita anual. Així mateix, m'agradaria, mos agradaria donar l'enhorabona, agrair a l'equip, a la direcció de la teua ràdio per aquest esdeveniment, per aquesta cita cultural que estimula la nostra imaginació i li dona vida cultural al nostre poble i a la nostra comarca tan necessari avui en dia. I bueno, per a finalitzar també volguera dir que m'agradaria añadir que els relats presentats són única i exclusivament vistos i escoltats per els membres del jurat, mantenint el seu anonimat fins a després de la resolució dels guanyadors presa per els membres del jurat, que quedarà tot ben clar. I res més, poc més que dir, agrair-vos la vostra assistència i invitar-vos a l'any que ve a esta cita ineludible i agrair-vos això, que heu estat aquí un ratet, passant-ho el més agradable possible amb la nostra companyia. Gràcies, fins l'any que ve i espero que siga molt millor.
Queremos dar las gracias a los miembros del jurado por participar en esta tercera edición y por darnos el apoyo que necesitábamos para seguir con este proyecto un año más. Los momentos más destacados de la gala se han retransmitido en directo por los canales de Facebook de la Tegua Radio, como ya hicimos en las anteriores ediciones. También podrán ver íntegramente la gala en la Tegua Radio y en todas las redes sociales en Noticias. Los relatos ganadores también estarán disponibles para todos. Los interesados los puedan leer y escuchar tranquilamente en la web de la Tegua Radio. Y ahora sí, pedimos a Elia Armero, directora de la Tegua Radio, y a Paqui Morti, miembro del equipo, que se pongan de nuevo delante de los micrófonos y despidan esta magnífica gala que esperemos hayáis disfrutado y le hayáis gustado. En primer lloc, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un any més. Enhorabona a tots els premiats, primer de tot, i esperem que us hagi agradat l'espectacle que hem muntat enguany, perquè ja no sabem què inventar per a sorprendre-vos. Després de tot el que han dit ja les meves companyes, solament em queda donar les gràcies als participants per involucrar-se en aquest concurs i als artistes que han actuat avui desinteressadament, com són Puro Teatro, amb Alberto Domenech a capdavant, Antonio Albeso, Juan Albert i Alba Santos amb la seva banda de Black Boots. I també, molt important, agrair a les autoritats que han donat suport. L'Ajuntament de Monove, l'Institut de Cultura Juan Gil Albert de la Diputació d'Alacant, la Fundació Caja Mediterráneo, mitjançant la Casa Museu Azorín i l'Institut Enric Valor. També han col·laborat la tenda de Gori, que ha donat material escolar, Más que Ropa, amb diversos detalls per als premiats, MG Ópticos, que ha donat unes ulleres de sol al guanyador adult, i de Xics, en un vale per a que trien les sabates que vulguin als guanyadors de les 3 categories. Gràcies també a Piensos Picopina, Copimás, Elvi López, Arcán Belleza, Fisioteràpia Lidia García, Mandolina i Aroma i Sabor. Tots ells han estat presents durant tota la gala en el projector i sense la seva participació aquest acte no hauria sigut possible. I gràcies també per l'ajuda en la recollida de relats a MG Ópticos. També vull destacar com s'han involucrat alguns professors i mestres, tant del IES Enric Valor com del Col·legi Divina Pastora, els quals han estat en contacte en tot moment amb el comitè organitzador d'aquest concurs i han mostrat sincerament la seva voluntat de potenciar el concurs entre el seu alumnat. És important per a mi també agrair la presència d'aquesta gala o el suport d'aquesta gala a representants de l'Associació de Periodistes d'Alacant que han difós el nostre esdeveniment i que tant treballen per dignificar aquesta professió moltes vegades molt mal valorada. A més, jo personalment vull agrair el suport, l'esforç, la il·lusió, la dedicació, l'alegria, l'espontaneïtat i les ganes de fer coses noves de tots els meus companys, de Mari Carmen, de Paqui, de Nieves, de Maria Ángeles i Silvana, d'Antonio que l'hem enganxat este any i encara no sap ni per què. I a tots els que estan presents avui i als que no estan. Igual tenim moltes dones, Paqui? Tampoc m'oblide dels que no estan avui i del seu suport constant, com són Belén, David, Adrián, Leo, Rafa, Sara, Luis, Carlos, així com la resta de l'equip de la Tegua Radio. És sorprenent per a mi, cada dia, veure com sempre em segueixen en totes les meves bogeries sense que posen cap inconvenient i sempre amb un somriure a la cara i el bon ambient assegurat. És increïble per a mi. Bueno, doncs res més, recordar-vos que a la Sida no bon aneu. Disfruteu amb nosaltres d'un vídeo d'honor per tal de celebrar aquesta tercera edició del concurs de relat radiofònic La Tegua Ràdio. Esperem veure-vos aquí, any enrere, i bona nit i moltes gràcies per tot.